Hola, què tal? Com esteu? Soc Magda Carles, soc metge especialista en dietètica i nutrició i com cada setmana m'encanta en nom de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició i jo com a acadèmica donar-vos uns consells perquè la vostra dieta sigui una mica més equilibrada, especialment aquests dies de confinament, tot i que a veure, ara ja el confinament comença a canviar, ja parlem de fases, ja parlem de que hi haurà un final, ja parlem de que hi ha una nova normalitat, home, ara ja no és el mateix. I potser per això ja comencem a fixar-nos en coses que setmanes enrere no ens importaven tant. És possible que al matí ens posem sobre la balança i diguem «Ostres, m'he engreixat molt». És normal, és normal. Hem estat diverses setmanes, moltes setmanes, fent menys exercici, estan confinats a casa en una situació estranyíssima, doncs és normal que hagin guanyat pes. A veure, el primer de tot, conservar la calma, no passa res. Si són pocs quilos, un, dos, amb la nova normalitat, els quilos tornaran al seu lloc. Però imaginem que són més quilos i que això ens preocupa i que volem començar a fer alguna cosa. Doncs home, sí que hi ha uns consells que us puc donar que potser us iran bé. Clar, el millor seria donar consells personalitzats, com sempre, però us puc dir unes quantes coses que poden funcionar. La primera, ja que ara podem sortir a fer esport, doncs escolta, sortim a fer esport. Aquesta horeta que tenim per anar a fer esport individualment, aprofitem-la. No cal que anem a córrer en plan maratonià. En què caminem una mica més ràpids, escolta, ja fem alguna cosa. No tant per les calories que cremem, sinó perquè això ens ajudarà a estar una miqueta més tranquils. Per tant, jo us aconsello que aquesta hora d'esport l'aprofiteu. Evidentment, amb això ni de bon tros n'hi ha prou, això és evident. Un factor molt important que tenim que mirar i que ens tenim que preguntar, el sopar. Què sopem? Per què? Perquè, home, ens anem a dormir després, perquè estem habituats a anar-nos a dormir molt tard, ara encara més, fem nits llarguíssimes, i perquè estem més relaxats. Doncs s'ha acabat el teletreball, els nens ja no estan connectats a l'escola amb el sistema telemàtic, i escolta tu, el sopar invita a que la cosa sigui àmplia. Per tant, doncs, de veritat, tornem al sopar una mica més normalitzat. Amanides, verdures, sopes de verdures, cremes de verdures, peix a la planxa, pit de pollastre a la planxa, ja ho sabeu. Lo de sempre, és el que funciona més bé. Menjar, però menjar sa. Bé, ja tenim el sopar. Una altra cosa que no cal dir que no va bé, encara que ja ho sabem, però ho fem, és picar. Clar, si jo vaig picant, no me'n dono compte del que menjo. No ho poso tot junt amb una safata. Al llarg del dia he menjat moltíssim. He menjat moltíssim i no soc conscient que he menjat moltíssim. Per tant, sisplau, no piquem. Esmorzar, mig matí, dinar, berenar, sopar. D'acord? I ja està. Home, la condimentació també és una cosa que l'hem parlat. Si a una amanida li poso molt d'oli o molta salsa, aquella amanida, doncs inofensiva no en té res. Aquells espàrrecs amb molta maionesa o aquella verdureta, aquelles mongetes verdes anegades amb oli, doncs no ens serveixen de gaire. Són molt bones, però esclar, tenen molta energia. Per tant, atenció a la condimentació. També podríem oblidar-nos una mica d'allò de dir, va, vinga, això perquè no sobri, això perquè no sobri. Per què fem tant menjar? Per què fem més menjar del compte? Perquè no dosifiquem? Perquè encara priva una mica allò de val més que sobri no pas que falti. De veritat, per aprimar-nos això és fatal. No té que sobrar res. Fem la dosi justa, amb una mica de sentit comú, perquè, esclar, si portem el menjar a la taula, ens el mengem o no? Clar que ens el mengem, clar que ens el mengem. No cal dir que els dolços tenen que estar molt racionats. Home, no els suprimim perquè és una mica trist, però dosificats al mínim. Les begudes alcohòliques i refrescants. Recordeu que quan més alcohol, més engreixo en la beguda. Recordem també que les dones aguantem molt menys l'alcohol que els homes. Sí, és trist, però és així. Us dic el mateix, no cal suprimir, però reduïm la quantitat, sisplau, reduïm la quantitat. Evidentment, si tot això ho mengem amb tranquil·litat i a poc, segurament ens costarà molt menys menjar menys. Quan més de pressa, més tensionats, si mirem les notícies amb els morts del virus i estem menjant, què creiem que farem? Menjarem moltíssim, però el que és pitjor és que no ens enterarem del que estem menjant. Per tant, menjar amb tranquil·litat i menjar en un ambient més o menys relaxat. En fi, què us tinc a dir que més o menys no sapigueu? Són coses que, de fet, tindríem que fer-les sempre, però que si ara comencem a posar-les en marxa, doncs ens ajudaran a que el pes vagi baixant. De veritat, encara que hagin guanyat pes, no fem un problema d'això. Les coses tornaran a la normalitat. Potser serà una nova normalitat, però us asseguro que per baixar pes cal temps. Bé, i com sempre, espero que els meus consells us hagin servit, espero també que estigueu molt bé i, sobretot, no deixeu de cuidar-vos. Moltes gràcies.